Zoo posa demà el punt i final a la gira Llepolies. Els de la Safor cantaran, atenció, davant de 15.000 persones al Palau Sant Jordi de Barcelona. Allà, a última hores d'ara, el muntatge del gran show i les càmeres de punt han pogut presenciar aquests moments previs. Montse Català, des de Barcelona. Si sumem els més de 8.000 seguidors que corejaven les cançons de So dissabte passat a Madrid, amb els més de 15.000 que estaran així demà al Palau Sant Jordi de Barcelona, són 25.000 persones que no volien deixar escapar l'oportunitat d'acompanyar els saforencs que viuen el seu moment més dolç. I no només per Llepolies, el disc físic que van a presentar, sinó per veure'ls en directe. La banda porta 8 anys treballant i no coneix les fronteres ni físiques ni idiomàtiques. D'això i d'alguna cosa més hem parlat amb Pancho, vocalista i lletrista de So, i hem entrat amb ell. L'hem acompanyat en este Palau Sant Jordi de Barcelona quan queden només 24 hores perquè comenci tot. Diferent encara la ressaca emocional d'allò que vam viure dissabte passat al Wizzing de Madrid, So desembarca al Palau Sant Jordi de Barcelona. 24 hores falten perquè la banda de Gandia corone una carrera meteòrica. Els objectius que hem tingut sempre s'han vist superats durant aquests 8 anys. Començar a fer la cançó de Tobogan, per exemple, jo sí que m'imaginava un gran aforament ballant aquesta cançó, perquè em donava peu per el tipus de cançó que era. Però, bueno, des de luego mai haver pensat que fer un Wizzing i un Palau Sant Jordi no pensàvem que ho assolirien, això. 15.000 ànimes ballaran i cantaran durant prop de 2 hores en un espectacle que porten vora un any preparant. Preparant aquestes 2 dates hem estat pràcticament un any, i el que és feina d'assaig i ja més seguida, els últims 3 mesos. La maduresa i molt de treball són part de l'èxit, però també el suport de la seva gent. Quan millor ha funcionat tot, que en teoria més sobrat hauries d'anar, és quan més necessitat he tingut de tindre a prop a la meva gent. Demà viuran una de les fites més multitudinàries tancant la gira Llepolies, però el monet no se para. L'any que ve volem fer una gira més xicoteta i més repartida i un poc més selecta o seleccionada, i des de luego pensar en discos i això de moment no. Volem gaudir un poc del que tenim ara, possiblement del nou format, intentar allargar-lo un poc, i si ix alguna cançó, publicar-la com hem fet enguany, de manera així solta. Però per davant tenen omplir el Sant Jordi i fer vibrar el públic amb les seues cançons rebels i consentides.